recepta ben bona. Avui haurem de cuinar ben a punt els ingredients. Cap ni un no en pot faltar. No necessitem farina, ni tampoc sucre ni sal. Ves per on que aquesta cuina és una mica especial. Ai, ai, ai. És una mica especial. I junts cuinem la nostra escola. Xics i grans amunt plegats, que no hi falti ningú. Tots els ingredients a la cassola. Vinga, desperta, que ara et toca a tu. Xubi-dubi-dubi-uau. No és pas una amanida, ni un pastís ni macarrons, tampoc és una paella, ni un cuscús d'aquests tan bons, ni tamal ni guacamole, ni pollastre rebossat, tampoc és una escudella, potser sembla un disbarat, ai, ai, ai. Potser sembla un disbarat. I junts cuinem la nostra escola. Xics i grans amunt plegats, que no hi falti ningú. Tots els ingredients a la cassola. Vinga, desperta, que ara et toca a tu. Un grapat de respecte i posem per començar. Després afegim mig quilo de responsabilitat. Ho amanim amb il·lusió, també amb solidaritat. I al final posem l'esforç, tot plegat ben remenat. I junts cuinem la nostra escola.